Sí, bé, poc afegir al sistema econòmic que tenim en què la competició és la regla, doncs les competicions hi ha uns que guanyen, uns que perden i hi ha molta gent que perd molt, especialment des del setembre de 2008 que va esclatar la crisi. A casa nostra, de fet, tenim un, malgrat la gent que ara sembla que haguem acabat la crisi, les conseqüències de la crisi s'han quedat. Tenim una quarta part de la població en diferents vies d'exclusió social, les d'espanyol. Per tant, bé, la crisi segueix, potser ha passat el clímax, però mesures com aquestes, per tant, són totalment pertinents, malgrat insuficients, perquè depèn del municipi, evidentment, però amb aquests diners viure dig... una cosa és sobreviure, l'altra és viure dignament, no? Però ja és un salvavides que ens hauria de fer reflexionar, haver de provar aquestes coses, perquè hi ha gent que no té cap, absolutament cap recurs. Per tant, bé, donar el suport. Els que han intervingut anteriorment han dit moltes mesures, han explicat bé la moció. Nosaltres hi hem estat a favor des del principi i, per tant, el vot serà afirmatiu.